Hola, hola, torno a ser el Cristian i en aquest tutorial avançat de composició de mapes en Miramont aprendrem a fer un mapa una mica més maco del que havíem fet en el tutorial anterior. En el tutorial anterior havíem fet una composició senzilla com aquesta, amb un mapa, una fetge nord, una escala gràfica, un caixetí amb la informació de l'autor, la data i la font de dades i la llegenda. En aquest cas, a més, afegim una xarxa de referència on podrem veure en aquest cas en graus de longitud i de latitud i uns zooms que corresponen a dues zones específiques d'un mapa principal. I també aprendrem una mica a fer cosetes més, llegendes més boniques i de dos estils diferents, un més sobri i un més complex. Doncs vinga, espero que disfruteu i que aprengueu molt amb aquest tutorial en el fons es tracta de fer mapes per inserir en documents Word que pugueu fer servir pels vostres treballs. Molt bé, doncs començarem per ajustar el que és el marc del caixetí del mapa a l'extensió del propi mapa. Veieu que hi ha un aire, que hi ha un espai entre el que és el propi mapa i el marc, doncs ara el reduirem. Primer marquem el mapa i ho fem més petit, així interactivament, i ho acabem de rematar amb números. Sabeu que, com heu vist, que m'agrada treballar amb números rodons. Aleshores apretem el botó dret sobre el mapa, anem a Properties i anem a Size and Position. I donarem, per exemple, una amplada de 22 centímetres, una amplada d'11, en el cas, i una distància del marc del mapa respecte al marge del full, una mica ample, per exemple, de 3. Perquè hi càpiguen les coordenades de la xarxa de referència que posarem. I respecte al marge inferior del mapa li podem donar un marge de 7,5. Molt bé. Aleshores, anem a... perdó, mireu, se m'ha mogut l'escala. Jo tenia una escala de 200 milions, de 1 a 200 milions. Aneu alerta que no s'us despirati l'escala, d'acord? Al modificar el caixetí. Molt bé, doncs ara anem a fer la xarxa de referència i les coordenades fora del marc, d'acord? Per fer-ho apretem botó dret sobre el mapa també, Properties, i anem a Grids. A Grids diem que volem una New Grid. Hi ha tres tipus de grids. Una gratícula, és a dir, una malla amb les línies de la longitud i de la latitud, amb graus, amb coordenades geogràfiques. També hi ha Measure Grid, que seria amb coordenades UTM en cas que tinguéssim una projecció UTM en metres, és a dir, seria amb unitats mapa, no amb coordenades geogràfiques. Després tindríem una xarxa de referència com de carrerer, com de callejero, no? Com allà el joc d'on dir la flota. Molt bé, això serveix per àrees més locals en les que no tenen sentit les coordenades geogràfiques ni les mètriques. En aquest cas jo faré servir una coordenada, faré servir l'opció gratícula. Des aquí ens diu si volem la xarxa, la malla i les etiquetes, les labels, si només volem les labels amb una marca d'encreuament de les marques de longitud i latitud, o si només volem les labels. Farem, per exemple, la gratícula amb labels per veure-ho tot per complet. I li direm doncs, que em posi una marca cada 60 graus. I ens diu si volem marques mestres i marques més menors. I també podríem triar el tipus de lletra. Com sabeu, a mi m'agrada posar tots els caixetins i tots els textos amb el mateix tipus de lletra que farem servir en el document Word en el que pretenem inserir aquest. En aquest cas, jo faig servir una Calibri i donarem una mica més. Podríem aquí fer moltes històries, amb el tipus de lletra, de moment ens centrem. Seguim.
I després ens deixa altres opcions. Si volem donar un tipus de línia més finet a el que és la malla cap al marcador de fora, diverses opcions. Li hem aplicar i veiem que ens ha fet molt bé, ens ha fet una gratícula i ens ha posat unes coordenades aquí a l'entorn. Si ens acostem, veiem que ens diu els graus, els minuts i els segons. Els graus, minuts i els segons ens diu est a oest, referent al meridià de Greenwich i sud a nord. Aleshores, en aquest cas, jo el que faria seria dir-li que no vull els minuts i els segons, només vull els graus. Doncs per fer-ho, a les etiquetes, per fer-ho prendrem el botó dret, li direm Properties, li direm Properties d'aquesta gratícula. Aleshores, li direm que a les labels només en volem a dalt i a l'esquerra, que no en vull ni a baix ni a la dreta, perquè com que dona la mateixa coordenada a dalt i a baix, trobo que és bastant inútil que estigui dos cops una mateixa banda. Hem anat aquí a Additional Properties i diem que no volem que ens ensenyi els 0 minuts ni els 0 segons. Cliquem, acceptem. Molt bé, doncs ara espero que només em mostri els graus i només les etiquetes les posi a la part superior i a la part esquerra. Efectivament, així és com ha succeït. Molt bé. Ara només faltaria treure-li el marc al caixetí del mapa. Per fer-ho, que és bastant senzill, tornem a anar a les propietats de la grid. Grids, Properties. I a Access li diem que de border, que és un simple border, li diem Properties i li diem que no volem color en aquest border. I ara ja no ens apareix aquest border. Molt bé. Aviam, la llegenda la posarem una mica més amunt. Posem en línia amb el mapa, que recordeu que està a 7 centímetres del fons del paper. La fletxa de nord també la posarem. El caixetí aquest també és cap a dalt. I també movem lleugerament l'escala cap a dalt. Però aquí a l'escala ens hi entretindrem una mica més. Evidentment la posem a una distància de 7 respecte al full de paper i atenció, aquí canviarem no la seva amplada, perquè això l'amplada ve determinada per l'escala respecte al mapa, sinó la seva altura perquè no ens aixafi l'Antàrtida, perquè no es quedi sobre el mapa. Doncs l'altura li donaré, per exemple, de 0,7. Molt bé. Ara bé, tonejarem una mica l'escala perquè hi hagi a la banda esquerra del 0 aquestes subdivisions i a la banda dreta del 0 hi ha unes altres subdivisions, unes altres divisions sense subdivisions. Per tant, anirem a Properties. Doncs en aquest cas, un cop a Properties de l'escala, anem a la pestanya Format i a Style escollim una d'elles que és la Double Alternating, la número 4. La Double Alternating Scale Bar número 4. Perquè aquesta, precisament, té caixetins a l'esquerra del 0. D'acord? Mira, això ens ha de perquè ens ha modificat els intervals i ara us ensenyaré com modificar-los. Doncs per modificar els intervals es va a Scale and Units i es diu que ajusti l'amplada de cada divisió manualment. En aquest cas posem, per exemple, 5.000 km perquè estem parlant del món. I molt bé. Doncs està en quilòmetres i la label, l'etiqueta, li posaré KM perquè KM serveix per anglès, català, castellà. Molt bé. I ara, si volgués, per exemple, treure aquesta subdivisió, aquesta etiqueta que hi ha aquí del 2500, doncs també la podria treure. Per cert, pensem-hi, 0, 2500 i 5.000. Aquí estaria bé que hi hagués 5 subdivisions, d'acord? Una per cada 1.000 quilòmetres.
Aleshores li diré 5 subdivisions, i ara com n'afegirà una més aquí. I les etiquetes, que ara surten els divisions i el first midpoint, és a dir, les divisions i el primer mig, a la meitat del primer aquest, doncs li podem dir que només volem els ens i els zero. És a dir, el 0, el 20.000 i el 5.000. Molt bé, doncs ja hem acabat de arreglar una mica l'escala i ara sí passarem a fer els caixetins del zoom. Molt bé, doncs per fer els caixetins del zoom hem de generar dues còpies d'aquest mapa. D'acord? Per fer-ho anem a Insert Data Frame i afegirem dos data frames nous, que seran els dos zooms que posarem aquí sota, d'acord? Ara acabo de fer un data frame i el poso aquí, sota, per exemple, i generaré ara en aquest data frame i posaré les capes que tinc aquí, val? Agafo aquestes tres capes, feto botó dret, dic copiar, ho podeu fer individualment, jo ho faig amb totes alhora, i les enganxo aquí sota. Aleshores estic veient aquí el mateix que estava veient allà dalt. En aquest primer data frame li canviaré el nom, per tant F2, i en aquest nou data frame que he fet aquí, doncs el faré també aquí sobre, feto F2, li dic zoom 1. Molt bé. Aleshores, atenció, ens en anem. Estan activat allò que està en negreta, això vol dir que està activat aquesta capa. Si estigués activat aquest data frame, treballaríem sobre aquest data frame. Ara jo vull treballar sobre el data frame del zoom. He tingut de dret Activate i ara està activat aquest. Aleshores, si ens en anem al data view i ens acostem, no ho sé, per exemple, aquí al Siam, a Indoxina, el que veiem aquí és el que veurem en el frame del zoom 1 en el zoom aquest. Ho heu entès? Sí? És bastant senzill, Ho repeteixo per l'altre zoom, d'acord? Aleshores, jo el que vull fer és un nou data frame, Insert Data Frame, m'afegeix aquí un nou data frame, que li diré zoom 2, i aquest data frame, que de moment està buit, el poso aquí, per exemple. Després ja ho referem. L'he posat aquí, i ara el nodreixo, aquest data frame, de les mateixes capes que teníem en els altres frames. Copy, paste. Tan fàcil com això, Copy. Paste. I copy. Paste. Molt bé, ja tinc aquí les mateixes capes que veiem molt abans. Ara, si vull fer un zoom per exemple, de la zona del Carib, doncs aquí, tenint el zoom activat, me'n vaig al Data View i faig un zoom al Carib. Sí? I si me'n vaig al Layout View un altre cop, aquí em trobaré la zona del Carib. Correcte? Molt bé, vaig que donar-li la mateixa dimensió a tots dos caixetins, perquè veig que són diferents. Doncs botó dret del caixetí aquest. Aquí no hi posarem grids, I simplement direm que de la part inferior del paper ho vull a 1, de la part esquerra això, li donarem una amplada de 10 i una altura de 5. I en aquest doncs, farem una cosa similar. Faré el botó dret, Properties, i donaré unes dimensions, 10 i 5 iguals. El situaré a 1 centímetre de la part inferior i a 15 centímetres del marge del paper. Sí? Molt bé. Molt bé, aleshores només faltaria marcar un quadrat en el mapa principal que correspongui a l'extensió de l'àmbit de cada un dels dos zooms. Sí? Per fer-ho, fem botó dret a sobre del mapa principal, Properties, i anem a Extend Indicators. I aquí podrem indicar-li del zoom 2
i del zoom 1 el seu corresponent caixetí. Ja ens ho ha fet. Sí? Ara bé, tenim un problema aquí. Els dos són de color vermell, els dos marcs, i no sabríem a quin corresponen un i l'altre. Per exemple, visualment sembla que aquest quadrat correspongui al Siam i aquest quadrat d'aquí correspongui al Carib. Doncs el que farem serà donar-li un marc de color diferent a un i a l'altre caixetí i el marc de cadascun d'aquests dos dataframes també els donarem el mateix color. Ja ho veureu. Per exemple, en aquest del Carib li donaré un marc de color vermell. El frame d'aquest dataframe li dic que sigui de color vermell i que sigui una mica gruixudet. Perdó, ja flora. Sí? Molt bé. Ara bé, el requadre, l'extent indicator del Siam li he de donar un color diferent. Botó dreta sobre de Properties i l'extent indicator del zoom del frame 1, que és el del Siam, aquí a Frame Options li diré que sigui, per exemple, doncs, de color verd fluorescent. Accepto. Ja m'ha fet un verd fluorescent aquí. Només em falta aquest caixetí, aquest dataframe, el frame d'aquest el marc d'aquest dataframe, i dir que sigui gruixudet i que sigui del color verd fosforit. I ara ja el lector del mapa sabrà interpretar que el color verd fluorescent correspon al quadre del Siam i el vermell al... Si us passa això, aneu a View, Refresh, i us refresca el mapa, d'acord? Finalment, només faltaria, si volguéssiu, posar aquí una escala gràfica a cada un dels dos mapes, dels dos. Això podríem fer apretant a sobre d'un dels dataframes i dic Insert, Scale Bar, podem posar una de senzilleta, la de la primera, la posem aquí, però la posem aquí, i li direm, no sé, una petita, i farem una sola divisió d'uns 500 km. I direm una sola divisió, no volem subdivisions, i les ajustarem a 500 quilòmetres. Sí? A veure, caramba. 10 quilòmetres. Només 8, ens i 0. Molt bé. I en aquest dataframe també li afegiré i insertaré una escala gràfica amb el mateix estil. Freqüència. Punts, 0, ajustar ja. 1000 quilòmetres. Sí, us sembla bé? Molt bé, doncs ja podríem exportar aquest mapa per posar-lo en un Word. Ja sabeu que es feia en File, Export Map, donem un nom, i ja al Word podem insertar el nostre nou mapa. I aquí tenim el nostre nou mapa. Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial en el que hem après a fer els zooms, hem après a modificar una mica millor la llegenda i a fer una xarxa de referència. D'acord? Vinga, siau, a disfrutar.